Hola, em dic Albert Quílez i et volia donar la benvinguda al curs de pretemporada. Al llarg d'aquest curs t'explicaré moltes opcions de com s'hauria de fer i per què. La idea és que a mesura que vagis evolucionant en els diferents apartats, a poc vagis trobant quina és l'opció que més s'adapta al teu equip. Al final, tindràs l'opció de dissenyar la teva pròpia pretemporada.